és que tot pugui ser de l'època, no? El secret una mica és que tot sigui realment com si estiguéssim en el moment. Estem al 1936-37 i hem de procurar que tot sigui versemblant, no? Bueno, per això som recreadors, de fet, no? Exactament, i la recreació el que vol és plasmar això, no? I ens estem imaginant que som el regiment que estem en aquelles primeres campanyes, aquell any i mig que van estar lluitant, i la gràcia, justament, és que estem recreant una unitat catalana, no? Una unitat d'obediència de la Generalitat, que des del 1714 no n'hi havia hagut cap més. Ens vam anar ocupant línies fins que va venir lo de Belchite. Anàvem a les nits a fer contraatacs per evitar de que Franco tragués gent de les posicions i les baixés de reforç allí. I una nit anàvem a atacar aquí, l'altra nit atacàvem allà per distreure les forces. En las trincheras, los heroicos luchadores del Ejército de la Libertad esperan el momento de dar comienzo al ataque. Hi havia allí un company nostre mort del dia abans, allí un altre, mare de Déu. El fusell en mà estava encasquillat. Em vaig posar en bandolera el fusell, una bomba de mà, i el carrer és amunt. I a mig carrer sentim el xerric d'un balcó o d'una finestra, i ja tenia el segon fort i tot. Doncs a partir d'ara hi era una velleta que va dir «Viva la República!». Tothom s'ha provat l'uniforme, per això? Tothom sap que li va bé? A mi sé que no em va bé del tot. El meu pare sempre ens fot bronca, és com ens hem de posar la gorreta. Perquè mires les fotos, el Moll, per exemple, sembla la porta supertorta, l'altra molt més recta. A l'Ebody li queda aquí darrere. Però en Xandri portava la gorra així. Si veieu la foto, que sembla que té una cara de... com de... Per les valls profundes pot infiltrar-se la bèstia feixista i Catalunya organitza les milícies tiranenques. I de la defensa passa a l'atac. Ara el que ens hem de dedicar nosaltres és intentar recuperar la memòria d'aquesta gent. Perquè realment és molt trist que són... Estem parlant de 1.000 persones que van anar a lluitar, o potser més, i dels quals fins ara ningú n'ha parlat, no? Potser perquè són poc heroics, no? No hi ha cap gran fet d'armes. Fan la seva feina, moren, s'exilien, tornen, superen, i ara, que estem parlant de fa 80 anys, nosaltres, de fet, estem intentant recuperar aquella memòria. Això és una cosa increïble.